Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. La UOC posa en marxa un màster de cultura catalana. Els nous estudis abastaran la filosofia, l'antropologia, l'art o l'esport. La Universitat Oberta de Catalunya, UOC, ha anunciat la posada en marxa d'un màster d'estudis catalans que pretén oferir una visió inèdita de l'estudi de la llengua, la literatura i la cultura catalana. El director acadèmic del màster és Josep Anton Fernández, que ha indicat que la perspectiva del màster de la UOC és en sintonia amb la que adopten ja fa uns quants anys les universitats d'àmbit internacional. Una visió transdisciplinària de la cultura que integra altres formes culturals, a més de la llengua i la literatura, com la filosofia, l'antropologia, els estudis sobre comunicació, la tecnologia, l'art, l'esport, etc. Cal connectar l'estudi de la cultura catalana amb els grans debats internacionals que es produeixen a les humanitats i les ciències socials, ha dit Fernández. Un dels objectius d'aquests estudis és universalitzar el punt de vista de la cultura catalana, en un moment on Catalunya viu immersa en un intens debat sobre el seu futur. La presentació del màster s'ha fet a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans, a un debat en el qual ha participat, entre d'altres, Elena Delgado, professora de la Universitat d'Illinois. Delgado, especialista en qüestions d'identitat cultural, s'ha mostrat crítica amb el nacionalisme espanyol i ha considerat que aquest és un perill que cal tenir present en el cas que Catalunya esdevingui nou estat, per tal de no cometre aquest error. És molt important ser crítics i conscients que no existeix l'homogeneïtat dins d'una cultura.